sobre unificar doncs, diferents regions sanitàries. Nosaltres vam fer una proposta claríssima, que era que en aquest pla de desconfinament no havia d'anar per províncies, perquè les províncies no respectaven la realitat doncs, del nostre país ni la manera de viure del nostre país. Per tant, vam fer aquesta proposta de regió sanitària. Regió sanitària tenim Barcelona ciutat, tenim Metropolitana Nord, Metropolitana Sud. Aquí ja hem fet algunes propostes a banda, per exemple, dins del Metropolitana Sud, amb les àrees de gestió assistencial de l'Alt Penedès i el Garraf, que per tant han pogut anar a banda i van passar a fase 1 mentre tota la Metropolitana Sud es mantenia en aquesta fase 0 avançada. Dilluns entren a fase 1 Barcelona Ciutat, Metropolitana Nord, Metropolitana Sud. Per tant, aquest és el pas on estem ara. I estem treballant totes les propostes necessàries, aquestes o qualsevol altra, no? També respecte a la mobilitat, respecte a quins són els indicadors de riscos, com es comporten els indicadors sanitaris i si la tendència de l'epidèmia és prou bona, doncs per anar assumint aquestes fases de desconfinament. Tot això, sempre, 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 treballat amb els ajuntaments, amb l'Ajuntament de Barcelona per descomptat i vam crear, a més, una oficina tècnica per treballar el desconfinament, però també no podem oblidar pel que fa referència a aquestes tres zones, que no només és l'Ajuntament de Barcelona, sinó que és tot l'àmbit de les regions metropolitanes, Metonord, Metosud. Per tant, en aquestes reunions que nosaltres fem, no només amb Diputació, sinó també amb presidències de consells comarcals, amb ciutats més grans de 100.000 habitants, amb les ciutats capitals de comarca, en aquest marc, en el marc amb l'Ajuntament de Barcelona, en tot això treballarem. Totes les propostes que siguin adients en aquestes fases de desconfinament. De moment el que tenim és que dilluns, sí o sí, entre Barcelona, Metropolitana Nord, Metropolitana Sud. A la fase 1 anem treballant les propostes i, en tot cas, ens ho plantegem de cara doncs, a la setmana següent.